a saludar a l'Antoni Bassas. Fins ara, Pere. De seguida analitzo... La setmana amb l'Antoni Bassas, avui és dijous, és el dia de l'Antoni, però és que jo, mira, Antoni, jo ja no sé si dir Antoni perquè jo et miro i després de lo nostre jo ja no sé si et veig a tu o veig bueno, a John Travolta. Sí, sí, i jo no sé si veig Uma Thurman, ja, ja. o veig, o Cleopatra, o no sé, o no sé què veig ja. Déu meu! Bueno... Escolta, Quantes coses t'has hagut de sentir, Antoni? Moltíssimes. Totes, totes sí. Com he rigut. Aquest... La, la... Sí. Com he rigut, quina gràcia que m'has fet. No has fet res de tan bo en tota la teva vida. Això és el millor que has fet mai. Oh. Dius, i dius, bueno, 30 anys dedicat a aquesta de noble professió. professió, i en canvi això, pel que sembla, doncs va tenir. Haig de dir que les patilles llargues eh, de l'Albert Tom també van triomfar bastant. També, molt, eh, molt, que, molt. Que Ara, teva Que... Grenya. Però la, la meva grenya era una grenya que un no sabia molt bé si era una grenya de Doña Rogelia o de Pablo Iglesias, diguéssim. No? Era, una, era una barreja. Però, no, no, eh, és un dels moments més divertits, sens dubte. és l'assaig, això, aquestes imatges exacte. que ens portes... Si ho explico, això és... A, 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 a exacte, en aquests moments estan posant la perruca. No sé si sembla Monty Python o, o, no, o, o, no ho sé. No, la veritat és que... bueno, i ens van portar al, al premuntatge, aquí és on aparquen les unitats mòbils de, de TV3 i això, com aquella que es va allà al darrere. I aquí un coreògraf ens va indicar els moviments de manera que no fessin tant el ridícul, no? I, bueno, home, esclar, és molt divertit, la veritat Ara, sí, la... Em van posar un nom i, ol... un nom i olvides, eh? bueno, sí, tot, tot, tot. És la primera vegada que te'l deus haver posat, sí. dues vegades, primera i última. La primera i l'última, exactament així, exactament així. Molt bé, molt bé. Escolta, enhorabona, Escolta, realment... en cas de dubte, sempre a favor de la Marató. Home. sempre absolutament sempre. absolutament i a més a més ha tingut tu... moments uh, simpàtics tu com aquest. Els teus fills que et van dir de mà no podrien alcohol i totes aquestes no, no, coses. No, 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 però no, però, no, però també però... també em van veure no. molt diferent. Ja, ja. Algun fills sí. i tot entraven no em reconeixia. Uh, va, entrem ja amb la setmana i comencem amb el tema polític, si sí. et sembla. Sí. La setmana política amb aquesta agressió a Mariano Rajoy un jove de 17 anys va donar hi aquest fort Copa de puny al president Rajoy mentre passejava pel centre de Pontevedra acompanyat d'altres dirigents claro. i militants del partit. L'agressió va trencar les ulleres de Rajoy, a qui se li va quedar justament una cara amb una forta contusió. Aquest és el moment d'aquesta forta agressió que, que sorprèn, no?, perquè estem en, en aquests moments en una alerta molt important de nivell 4 eh, per qüestions de terrorisme, com sabem, i és possible que això passi quan una persona, quan un ciutadà, un jove en aquest cas, s'acosta a Rajoy i li fa una fotografia i després li dona el cop de puny. Bé, eh, suposo que els serveis de seguretat haurien d'avaluar els riscos que hi havia, no deixava de ser casa de Rajoy, això és Pontevedra, és casa seva, haurien de considerar que a poc a molt tot estava controlat, estic segur que pentinen, que comproven, uh -huh però, evidentment, quan un polític vol produir la imatge de proximitat al poble, s'exposa a, a, a que passin coses com aquesta i dic jo que alguna conclusió hauran arribat a, a partir d'ara. No? És difícil parlar d'un fet que es condemna per ell mateix, que, que és evident que no pot ser més que qualificat com un acte vandàlic, delictiu. De fet, eh, tot i que l'autor és menor d'edat, doncs haurà de fer front segur a, a alguna mena de responsabilitat de caràcter judicial com és d'altra banda lògic. Li poden caure fins a anys d'internament uh, sí. en un centre de menors, diuen. Sí. Vull dir, si hagués sigut un major d'edat, no sé si fins i tot haurien sigut sis anys de presó. Vull dir, eh, són, són, són agressions que estan tipificades. No? Um, des d'un punt de vista estrictament polític, uh, està ple a la història de la democràcia, a tot el món, d'agressions, de um, cops de puny, de pastissos a la cara. Uh, recordo aquell, um, aquell objecte que li van llançar a la cara a Berlusconi, no fa gaire. Vull dir que, per desgràcia, uh, això sembla que està dintre del sou dels responsables polítics. Té un efecte beneficiós, que és el de victimitzar-los, no?, jo no crec no que es pugui quantificar fins a quin punt. Això són no sé quants vots per Mariano Rajoy, però és evident que ho aguanta primer físicament d'una manera bastant notable, perquè l'impacte sembla bastant violent, i després en el míting fins i tot va fer gala d'un cert sentit de l'humor i d'una certa ironia. Per fortuna és un fet aïllat, i per fortuna també tothom, com no podia ser d'una altra manera, l'ha condemnat. Uh -huh. uh, òbviament. Uh, com estàs veient aquesta recta final de campanya? Incidents com aquest a banda? Bé, uh, molt marcada també pel cara a cara de l'altre dia, sí. que jo crec que va ser un exercici comunicatiu lamentable uh, per part de, de, de Rajoy i de Sánchez. Lamentable senzillament perquè uh, van, uh, no van construir cap idea de futur, sinó que eh, va ser eh, una repetició d'eslògans eh, per part de Sánchez i d'una defensa eh, de, de no prendre cap risc per part de Mariano Rajoy, que culmina amb l'acusació que li fa Sánchez, la resposta de Rajoy. Eh, jo crec que va ser un, un, un debat molt poc a l'alçada dels temps que vivim i de les necessitats eh, polítiques de, de la gent. No entenc aquesta eufòria desfermada pel que sembla el PSOE de dir ja tenim candidat, ha demostrat que tenia personalitat i que era capaç d'enviar un missatge fort, si, si tot el mèrit consisteix a que li ha dit que l'altre no és decent, francament, trobo que és, que és molt poc mèrit. No? Vist des de Catalunya, no es van voler mullar, pots pensar que és que pensen que potser eh nosaltres mateixos ens supagarem i no sabrem uh -huh. sortir-los en dels reptes que plantegem, però el cas és que quan el moderador els diu parlint de Catalunya estan 14 minuts parlant d'una altra cosa, no? O sigui. Com, com els hi va costar parlar de Catalunya? Hi bueno, no. que poc van parlar de Catalunya després, No els tenien posar... cap ganes, saben que hi tenen més a perdre que a guanyar, eh s'ovan treure de sobre, però no deixa de ser greu com un problema que afecta la regió més rica del país, 25% de les exportacions, que has fet que Obama, Merkel, Cameron s'hi pronunciïn per ajudar-te, a l'hora de la veritat, dos milions de persones et són igual. No? Um, tot plegat, bueno, per no parlar de, del conjunt del programa, és a dir, de la seva realització, de la seva moderació, que ens va portar molts anys enrere. No? Uh, és molt interessant també, i, i, si vols amb això acabo, el tipus de campanya comunicativa de, de Mariano Rajoy que ha anat a buscar, sobretot a fidelitzar els seus, a fidelitzar els seus, és a dir un vot molt provincial, en molts casos molt pensionista, ha anat a seure amb jubilats que juguen a dominó, en el programa de la Maria Teresa Campos s'ha deixat entrevistar Albertino Osborne, ha anat a comentar partits del Madrid a la Cope, és a dir, no han volgut que pretendre que fos una altra cosa que que en realitat no és, que allò seures amb un hipster o no aprendre un uh, un whisky, no, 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 ha fet allò que forma part dels hàbits de relació i de consum televisiu d'una part d'Espanya, que en podríem dir provincial, eh, i que ja li sembla molt bé que aquest senyor d'Ordre el representi. És a dir, el PP està clar que té un pòsit de votant... I que segurament el fidelitzarà. Segurament el fidelitzarà, que s'hi va, si va afegir, amb aquesta majoria absoluta, lògicament, un altre tipus de, de votant. Home, naturalment, perquè veníem de, de, de la crisi, es feia directament responsable de la gestió de Zapatero, efectivament, però que... ara que potser després de les mesures que va aplicar el govern del PP, aquest altre votant novell, diguem, o nou del PP, potser va marxar, i que potser per això també ara Rajoy diu, per exemple, amb el tema de l'IVA cultural, anuncia que ja baixarà l'IVA després de que tots els sectors culturals, quants quants agents culturals encat pel camí, no?, per sí, aquest 21% d'IVA. Però no és només la gestió de la crisi i les retallades i l'atur que hi ha hagut, eh, és també la corrupció. Uh -huh. Això li ha, li ha de passar una factura, bueno, ho estem veient a les enquestes, les últimes, eh, les últimes, sí, sí, sí. publicades abans que ja no se'n poguessin publicar més, almenys en territori espanyol, li donen al Partit Popular una baixada dels 180 tants que té ara, a com a molt, 115, a tot 120, no? És a dir, que la baixada és notable i, finalment, costarà molt formar govern, costarà invertir, investir un president i costarà molt formar govern. Jo crec que els responsables dels diferents partits estan tots amb la calculadora i fins i tot s'ha vist alguna ja declaració d'última hora de dir, sobretot en les files del Partit Popular, dient alerta que no sumem. A més, el tipus d'atac que... que... no sumem, no només el PP, sinó el PP, més altres mm. que podríem pensar, per exemple, en Ciutadans. No vaig donar mai gaire eh, possibilitats que hi hagués una gran coalició entre el PP i el PSOE davant mm. dels emergents, però després del debat de l'altre dia, mm. ja és impossible. impossible perquè... Absolutament. No? Bé, escolta, deixem la política per uns moments, anem al Japó, perquè el Barça s'ha classificat avui per la final de, del Mundial de Clubs, malgrat que bueno. hem tingut aquest disgust aquest matí en saber que Leo Messi estava afectat d'un còlic i que és una cosa que fa molt i molt de mal. Bueno, jo en el, en el cas de la història del Barça, la història contemporània, he vist eh hepatitis, he vist segrestos, però no he vist mai un colignefrític, o sigui, ja no sé què més li pot passar al Barça, que a més a més, és curiós després del 04, eh, sembla com si hagués fet cim en aquest semestre i i després li costa la lliga bueno, havia guanyat, que era del sí. que es tractava, però Neymar ja, ja venia lesionat, Messi, Messi. No, pot, no pot jugar, tot plegat és una mica... Per un motiu és, Absolutament, no? és, és, és com bastant complicat, però vaja, espero que se'n surti i naturalment eh, que això no, no, no sigui un obstacle perquè el Barça guanyi diumenge. Per cert, que avui juga el Reus, que s'enfronta... A l'Atlètic de Madrid. Copa del Rei, efectivament, a l'Atlètic de Madrid, que l'Atlètic és en aquest cas favorit perquè té el resultat del partit d'anada, que van quedar un a dos. Però deixa'm que et comenti aquesta notícia que hem conegut també ara fa poca estona, que és que Mourinho ha estat destituït del Chelsea, però és que, atenció, eh, ja no crida l'atenció el que pugui guanyar un entrenador o un jugador eh, per fer la seva feina, sinó el que pot arribar a guanyar aquest entrenador amb els finiquitos. Eh, els finiquitos de... Ho he bé? Ho bé? Les liquidacions. Sí, les liquidacions, sí, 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 les liquidacions, sí, sí. molt bé. Les liquidacions de Mourinho, quan rescindeix els seus contractes, ascendeixen ara ja pràcticament als 80 milions d'euros. Escolta... Mm... És com per dir doncs, que em fotin fora cap problema, no? Hem fet abans una equivalència de... Dius, el portaavions príncep d'Astúries s'ha valorat amb 4,8 milions d'euros. Mourinho es pot comprar fins a 11 portaavions, en aquest cas de segona mà, però vaja, són unes xifres que, que fan fredat. Sí, aviam, ell va guanyar la Lliga l'any passat, el van renovar fins al 2019 i aleshores, eh, sí, eh, sempre implementen clàusules d'aquestes característiques. No? Bé, no és la primera vegada que li passa, perquè... No, no, ja, té un currículum de quitances. En, o sigui, no només dels diners que ha guanyat fent la seva feina, sinó els diners que ha guanyat quan l'han fet fora de la seva feina per mal resultat. Sí, senyor, per mal resultat. Bueno, aquesta, és una, bé, aquesta és una prerrogativa d'aquest món del futbol i de determinades eh, estrelles del futbol que es que poden permetre's de posar-se aquestes clàusules. Um, algú dirà, però n'hi ha per tant en el cas de Mourinho? Bé, Mourinho és un entrenador competitiu, um, ha guanyat la Copa d'Europa a Portugal i a Itàlia, és a dir, amb, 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 amb l'Oporto i amb l'Inter, Té la... Va intentar-ho amb Madrid i no li va sortir bé, el Barça li ho va impedir. A mi no m'importaria que tornés al Madrid, o... cosa que no passarà. Però... Vés a saber, perquè, ah, no. perquè ah, no. Rafa, Benítez... Ah, no. Rafa Benítez es veu que té els dies comptats uh, i Florentino, pel que sembla, està enamorat de la capacitat de, de Mourinho de concentrar en ell totes les responsabilitats, totes les tensions. No? Uh, sí, aquí podríem fer la típica anàlisi de dir sembla mentida que aquesta gent s'emportin tant diners, sobretot perquè els resultats són dolents, no són premis. Alguna, ah. però Uh, en el cas de Mourinho, jo hi afegiria un, un agreujant, i és que, si t'hi vas a mirar, ell el, que, el seu gran mèrit és, amb plantilles normals, sovint cada vegada més ben reforçades, perquè demana fitxatges, li porten bons, bons jugadors, uh, aconseguir resultats uh, en clubs que fa molt temps que els esperen, però, però ja està. És a dir, des d'un punt de vista de, de la innovació en el futbol, de produir un espectacle que sigui agradable, i sobretot, de convertir el futbol en un univers una miqueta respirable. Mourinho és tot el contrari d'això. No? Llavors dius, home, un tipus que no col·labora a millorar allò que fa, com és que és tan premiat? Bueno, doncs són les lleis no escrites del futbol. No, no, està clar, està clar, res. Ens ha cridat molt l'atenció. Són xifres sí. multimilionàries. Escolta, aquesta setmana has estat a aquest homenatge que se li ha fet 90 aniversari de, de l'Oriol Buigues al, al CCCB. Sí, va ser un, un homenatge motiu dels 90 anys de l'Oriol Buigues, amb eh, motiu també d'aquest aniversari, l'Ignasi Aragai, el director adjunt sí. de l'Ara, ha coordinat un llibre de recull d'articles de premsa de l'Oriol Boigues. L'Oriol Boigues, eh, segur que els telespectadors doss saben qui és un arquitecte que va ser un dels grans ideòlegs del canvi operat a Barcelona durant l'alcaldia de Pasqual Maragall, un home que, des de cultura té al cap una idea del país. Ell, 90 anys, va néixer l'any 25. encara va estar a temps, per dir- així, de conèixer la renovació de moviments pedagògics durant l'època de la República i és una persona que ha tingut al cap sempre una idea de, de país expressada amb una intel·ligència finíssima i amb molt de sentit de l'humor. No? Um, bueno, doncs això va fer que Oriol Buigues, 90 anys, estigués rodejat de moltíssims amics en un acte on es van sentir coses que... És d'aquests actes que hi eres i deies, carama, això prestigia el país que l'organitza, no? Perquè se'n recorda d'una de les persones que ha contribuït més a donar-li una una, almenys una pàtina de modernitat i una direcció, un focus, un camí cap a on anar. En no? vida. A més a més, en vida, en efecte. No? Um, de es va dir que li havien plantat la, llavor de la llibertat quan era jove, um, que és una persona que començava pels ideals, els convertia en teories i de les teories passava als projectes, um, que sap pensar, que vol pensar i assumeix les conseqüències d'haver pensat, que és algú que vol la cultura com a fonament, no com a ornament, en Buiga sempre ha insistit molt que educar vol dir essencialment ensenyar urbanitat, transmetre hàbits permanents, capacitat de recerca, voluntat i orgull intel·lectual. O sigui, a les antípodes de, a vegades, a aquests personatges que es fan famosos amb, amb, amb telescombraries, eh, que es nota clarament que presumeixen o que la tele s'aprofita de la seva incultura i de la seva falta de... del seu fracàs escolar, per dir-ho clar. Ell reivindica una ciutadania orgullosa d'allò que sap, d'allò que intenta millorar, no, i més ara que l'educació és obligatòria fins als 16 anys, no? Um, algú que deia, uh, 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 es deia de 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 Boigues en aquest uh, homenatge que um, té una mirada espriuana sobre Catalunya en el sentit de que sigui culta, lliure, desvetllada, feliç com els països nórdics. Espriuana però alegre, perquè Espriu és el de oh, que ha cansat que estic de la meva pobra, pobra disortada pàtria. I en canvi, uh, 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 Boigas és la persona que t'ho diu amb un whisky a la mà. Mm -hmm. Jo t'he de dir que de molt petita, si em haguessin preguntat digue'm el nom d'una personalitat coneguda per tu, segurament hauria dit Oriol Boigas, perquè casualment Oriol Boigas va ser l'arquitecte, entre d'altres, de la meva escola. Mm. I... Era una escola que tenia la particularitat que les aules eren de vidre. I, per tant, els alumnes acabàvem tenint ja poca capacitat de distracció, perquè com que passaven moltes coses al passadís i era una escola eh, arquitectònicament molt especial, venien molts japonesos a fotografiar-la. I aleshores sempre veies japonesos que anaven fotografiant a l'escola i es parlava d'Oriol Boigas, no? I pensaves, eres petit i pensaves, aquest senyor, aquest arquitecte, deu ser molt important. Molt important. És una delícia parlar amb ell. És una persona extraordinàriament educada de sí. que encara de tant tant en t envia cartes a mà quan et vol fer arribar algun sentiment sí. molt profund. Sí. I després que té una beta provocadora extraordinària, mm -hmm. recordo el dia allà a la tertúlia al matí de Catalunya Ràdio que parlàvem del túnel de l'AVE que passava per sota la Sagrada Família i hi havia una certa preocupació que per culpa del túnel, el temple pogués caure i ell, que és ateu confès i que està contra la continuació de la Sagrada Família, que creu que el que s'ha fet és una mona de Pasqua, diu, "Jo, eh, no t'impo" que la Sagrada Família caigui per, per culpa del túnel, si no tinc por que el túnel s'enfonsi per culpa de la Sagrada la Família. família no? I va dir, no, el millor que podria... Diu, que llavors què, l'hem de tirar a terra? Diu, no, podríem convertir-la en l'estació de l'AVE. Oh. Mare meva, que bo. Bé, escolta una cosa, abans d'acomiadar-nos, Antoni, l'altre dia llegia aquí al diari Ara, al vostre diari, una notícia que em va sorprendre. Una, aquest estudi mèdic anglès que deia que els presidents dels països tenen sí. un percentatge, diguem, de viure potser menys anys bueno. que, que la resta o que els candidats. Sí, ho estic, estic buscant aquí les, les dades, eh, publicat per la... És una revista molt prestigiosa, sí, sí, com es sí, sí, en aquests sí. casos, la British Medical sí. Journal. Sí. Bé, bueno, sí, ha fet un estudi, 279 líders de 17 països i els ha comparat amb les vides dels 261 candidats que s'hi van enfrontar. I es conclou que els que han acabat sent presidents han viscut menys anys que els que eren candidats només hi van perdre. Menys anys vol dir una mitjana de 2,7 anys, menys que els candidats a la presidència i que els que tenen la salut més compromesa són els presidents dels Estats Units, mm. degut, diguéssim, al pes de la càrrega política que, que arrosseguen, que aquests viurien 5,7 anys menys que els seus candidats. O sigui que, des d'un punt de vista de la salut, sembla que no prova ser president dels Estats Units. I aleshores, què van fer? Doncs van posar la imatge de Barack Obama el 2008, quan ah. guanya les eleccions, i Barack Obama en l'actualitat. Bueno, doncs, sí, sí, doncs, sí, han vellit sí. l'estrès les... la responsabilitat. Equip... Sí, el cabell més blanc, sí, sí. Uh, sí, uh, les, les uh, arrugues més marcades, els ulls més enfonsats, més vermellosos... Uh, a més a més, han anat a buscar Clar, la en una fotografia, fotografia pitjor, somriu i, i en l'altra està, està com apagat. A una sembla que vingui um... del Carib i a l'altra sembla esclar, que... que surti uh, d'un funeral. Bueno, uh, D'això diuen que això és com a conseqüència d'una cosa que se'n diu estrès crònic. Uh -huh. És a dir, algú que està sotmès a una pressió professional tan gran que li puja la pressió cardíaca, que li augmenta la, la pressió arterial, um, eh, que s'agrega una hormona que crema sucre per tenir energia, que per tot això impacta en el sistema circulatori, en la despesa muscular, fins i tot que impacta en la massa òssia, eh, que es debilita el sistema immunològic, que costa dormir... bueno, tot, tot, plegat eh, sostingudament en el temps, cada dia durant vuit anys, deixa algun impacte. Contra això què es pot fer? Esport. Exercici físic. És el, és, és el millor Uh, uh, per, per combatre tot això. Ara, dit això, Ronald Reagan i uh, Gerald Ford, president dels Estats Units, van viure fins als 93 anys. Carter i Bush encara són vius, el Bush para, eh, em refereixo, i tenen més de 90 anys. Perquè, però això també per què és? Perquè els presidents acostumen a ser persones amb tres factors que ajuden a viure més anys. Tenir més educació, tenir més diners i, en conseqüència, també tenir més accés a la sanitat. Per tant, no ens posem, eh, no patim tant, perquè, a més a més, si féssim aquest exercici 2008-2015 de moltes persones, el resultat, si fa no fa, seria el mateix. Esclar, sí, ens surten cabells blancs o ens cauen els cabells. El Merkel... El mateix, sí, sí. Tots envellim, tots Ningú se salva. És que, clar, però si surts del món de la política també podries trobar uh, altres exemples. Ah, coneixes aquest, per exemple? Gerard Piqué. Bueno, de, de Piqué no es pot dir ben bé que hagi envellit. No, no ara sí. jo, justament, ara aquí... Fins i tot diries que ha millorat. Potser, sí, sí, sí. sí que, eh? que allà a l'esquerra tens un, un, un iogurín, no? Sí, sí, sí. Ah, bueno, aquesta també PNP està Prus. molt bé. Sí, sí. Bueno, és a dir, hi ha gent que també és veritat que amb el temps guanya. Ara, és clar sí, sí, a tots ens surten més cabells blancs. Eh, sí, el, el pas del temps és per tothom. Però és que envellir està bé per... Home, sí, doncs mira, tu també. Però bueno. és que l'alternativa no compensa, Antoni. Eh, que no? No. es tracta, no, no. De, es tracta de que hem d'anar a posar anys. Qui ha sigut el, el graciós que uh, ha muntat això? Nosaltres, nosaltres som així de graciosos. Per no, cert, bé, eh, em diuen els companys de Control que el vídeo de la Marató sí. ha arribat a Hollywood i qui <laughs> està encara que no, no s'ho creu sí. és el mateix Ho sabia, però no volgut... John, John Travolta. Sí, sí. Era, és necessari eh... Jo crec que la gent ja ho ha vist, o sigui... És es que... Sí, sí. Fixa't, fixa't. Bueno, em va trucar, eh? Trucat, sí. no? Ara, quan vaig estar als Estats Units, ens, vam, sí. vam, fer, ens, vam, ens vam fer molt cada vegada que hi havia Òscars, jo hi anava. T'ha proposat fer un vídeo, ja. em va dir, Toni, vas estar molt bé, i em va, em va felicitar l'amic John. Toni, jo també et felicito, ara, Home. en aquest cas, les festes. Moltes bon gràcies. Nadal i bon cap d'any. Que vagi molt bé. Molt bé. Fins any que ve. Bassas, gràcies. A Gràcies.